La programació continuada a Valldoreix porta a l'escenari l'obra Quatre actrius, una adaptació de l'obra ER del dramaturg català Josep Maria Benet i Jornet. Amb els seus decorats i amb unes figuretes que eren els seus personatges. I jugava sense cansar-me. L'obra gira al voltant de les entrevistes que aquesta jove alumna de teatre fa a tres grans actrius i és a través d'aquestes trobades entre les quatre dones com es pot veure els records i la relació d'admiració, enveja i amor que al llarg dels anys han establert entre elles. Però l'actor que faci de Borman ha de donar la talla. Canviant de tema, que la Maria s'adona. I com és habitual en obres de Benet i Jornet, es tracten també assumptes més tabús. Els més evidents, l'homosexualitat i l'incest velat. De fons estan també l'adulteri, la mort i la soledat. No hi va haver cap mestre que m'ensenyi res. Millor dit, menteixo. N'hi va haver un. N'hi va haver una. El grup de teatre valldoreixenc, el grup de teatre Espiral, ha estat l'encarregat de dur aquest muntatge sobre l'escenari. Trini Escriuela ha dirigit l'obra i ha estat també una de les actrius acompanyada per Laia Sardà, Encarna Adelantado i Anna Pou. Un infermero va intentar escandalitzar-se. I el Jordi, que no sé com, però queda molt mort, li va preguntar si volia unir-se a la festa.